Cada dos son menos, joder. Teóricamente de Gabriel son... Solo dos son de Gabriel, no los de Barcelona. De Gabriel con son... De Gabriel con son, vagabundos de puta mala. Bueno, pues de Gabriel son los materiales, que son la puta material en fibra, cada puto carnaval que tenen tu... Qué mal parlante, sí. De mala. Otra vez. ha tocat un foto, és l'únic pitjor que ha fet en mi vida. Acabarem a Yogo. Bueno, volem aprofitar per dir que dediquem el concert aquest a la... que és un dels motius pels quals estem aquí, a la penya que estan encausats per l'operació Pandora. Vale? O sigui, bueno, això és el bon hotel. Vale? Vull dir que és carnaval i tal, i de puta madre, però també l'altre també està. Vale? Venga,